El Banc d'Aliments està duent a terme la campanya La fam no fa vacances, una campanya que pretén recordar que a l'estiu també és necessari aportar aliments per totes aquelles persones que estan en una situació de risc de pobresa o pobresa severa. Aquesta campanya tindrà una puntualització especial a les festes de la Cinta, durant les quals es duran a terme tres activitats de recollida d'aliments. Els tres actes on es duran a terme les recollides seran la festa del xiquet de l'Hospital Verge de la Cinta, l'ofrena de la Cinta i el concert final de festes. De que hem de continuar treballant sempre per aquells que més ho necessiten i per tant això també ho volem lligar i compartir amb els actes que es fan a Festes de la Cinta. I aprofitem també per a que tothom participi molt de Festes de la Cinta i que tothom poguéssim aprofitar de que fem festa però que també siguem solidaris. Tres recollides on s'espera rebre la participació ciutadana tant en l'aportació d'aliments com econòmicament. Tot i que els tres actes són gratuïts, des del Banc dels Aliments animem a que tothom faci les seves donacions. La millor forma de col·laborar és aportant aliments, però també es pot fer un petit donatiu econòmic, que nosaltres, des del Banc dels Aliments, transformarem en aliments per a la gent més necessitada de la nostra ciutat. L'entitat, el 2017, va repartir 500.000 kg d'aliments a 2.000 famílies. Malgrat això, aquesta xifra no és suficient per abastir totes aquelles persones que ho necessiten. És per aquest motiu que fan una crida a la solidaritat durant aquests dies.